Hola, molt bona vesprada. Els saludem en el test de magazine a Teresa Fort des de l'hotel RH Bairen, així en la platja de Gandia. I ja sabem que quan arriba aquest moment ens agrada parlar de qüestions diverses, de diversos assumptes, i avui anem a parlar de treball en investigació sanitària, així, a la nostra comarca. Hi ha uns premis coneguts com a premis AISA que s'atorguen en l'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia. Uns premis de l'Associació per a la Investigació Sanitària a la SAFOR que reconeixen els millors treballs científics realitzats pels professionals del Departament de Salut i, en concret, els millors articles científics mèdics, la millor comunicació i el millor cas clínic. Anem a centrar-nos ara en un d'aquests treballs premiats. En concret, ha estat sobre el tractament farmacològic en càncer de pròstata. Aquest treball d'investigació s'ha endut l'accèssit del millor article científic mèdic. I volem conèixer realment de què estem parlant quan parlem de tractament farmacològic en càncer de pròstata. I per això es presenta ja el nostre convidat d'avui, que és un dels membres de l'equip que ha treballat aquesta qüestió. Ell és doctor en farmàcia, Manuel Conich. Manuel, muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, yo lo he resumido demasiado el nombre de del trabajo que habéis realizado, tratamiento farmacológico en cáncer de próstata, pero quisiera que fueras tú que nos dieras más datos y exactamente en qué ha consistido el trabajo. Efectivamente, es esta la temática del estudio y concretamente se trata de un estudio que pretendió evaluar la efectividad, la seguridad y el coste-efectividad de un tratamiento como es la viraterona, que es un tratamiento que se utiliza en pacientes con cáncer de próstata avanzado, esto quiere decir con presencia de metástasis, y pacientes que han fracasado previamente a otros tratamientos farmacológicos como los tratamientos hormonales. Y claro, estamos hablando del cáncer de próstata, para que nos quede claro que es uno de los tumores más frecuentes y que supone una de las principales causas de muerte por cáncer en varones. Así es. El cáncer de próstata está entre el segundo y el tercer puesto de los tumores más prevalentes en varones europeos en la actualidad. Y el área de oncohematología es un área fundamental, tanto desde el punto de vista clínico, porque cada vez más hay pacientes que sufren ese tipo de patologías, desde el punto de vista farmacológico, porque estos pacientes son tratados con fármacos que están considerados o que tienen un alto impacto sociosanitario y económico, y también es un campo clave en el área de la investigación, tanto clínica, a través de ensayos clínicos, como desde la investigación en lo que se conoce actualmente como investigación en práctica clínica o el real world data o el real world evidence. Y Manuel, ¿por qué elegisteis este tema para realizar el estudio? Pues precisamente por este motivo que he explicado. Creemos, y así es, que el área de oncohematología es un área fundamental, tanto desde el punto de vista clínico y desde el punto de vista de la farmacia hospitalaria. Y este perfil de pacientes, pues son pacientes que acuden al servicio de farmacia a recoger este tratamiento. Entonces, es importantísimo, debido a este perfil de esos tratamientos que tienen un alto impacto económico y sanitario, pues conocer los resultados de salud de estos, claro, de estos fármacos en nuestra población. Y es importante conocerla en nuestra población porque es cierto que hay o se publican o conocemos muchos datos de, pues, de estudios americanos o de otros contextos, pero realmente los clínicos que estamos en primera línea de batalla, por decirlo de alguna manera, con nuestros pacientes, lo que queremos es conocer es cómo están funcionando los fármacos y los tratamientos que estamos empleando en nuestros pacientes. Claro. Y claro, toda investigación necesita unas pautas de trabajo. ¿Cuál es la metodología que habéis seguido? Sí, este tipo, bueno, concretamente es un estudio que se define como un estudio de cohortes retrospectivo. Y este tipo de estudios, la parte metodológica, en la cual, pues, cómo se definen las variables que se quieren medir, cómo se obtienen dichas variables, qué outcomes o resultados se quieren evaluar y, en el caso de que se quieran comparar estos resultados, cómo se quieren comparar y cómo se quieren evaluar
a nivel estadístico, pues es fundamental. Pero yo quisiera destacar un aspecto muy importante de este estudio y de otros estudios que se están desarrollando actualmente en el Departamento de Salud, y es la importancia de la obtención de la información. El paradigma ha cambiado radicalmente respecto a años atrás. Antes, pues, sacudía las historias clínicas en papel, tenías que revisar lo que había apuntado el médico. Y hoy en día esto ha cambiado radicalmente porque toda la información de la cual se ha nutrido este trabajo, y como he dicho, otros trabajos que estamos desarrollando, se obtiene de las aplicaciones electrónicas, lo que se conoce como sistemas de información electrónicos corporativos, los cuales se alimentan de toda la información que los clínicos o los agentes de salud, pues, vamos introduciendo en dichos aplicativos conforme se está haciendo la labor asistencial. Entonces, eso es un aspecto fundamental de este trabajo, en que toda esta información se ha obtenido de estos sistemas y, evidentemente, con un manejo adecuado de dicha información, se obtiene al final unos resultados y sirven, al final, claro, que es lo que nos importa, para tomar decisiones clínicas. Estamos hablando de un equipo de trabajo, por lo tanto, es imprescindible una coordinación perfecta entre profesionales. ¿Qué tipo de qué servicios habéis participado? Sí, concretamente en este trabajo ha sido un poco dirigido por el servicio de farmacia del hospital, pero también ha participado la unidad de oncología del hospital, y también ha participado un compañero de medicina preventiva. Entonces, como os he dicho, es muy importante porque ya en la clínica, en la práctica clínica, todos este tipo de tratamientos son evaluados y al final el paciente es, a nivel de esa transición asistencial, es evaluado por diferentes profesionales sanitarios, en los cuales, pues, participan médicos, participamos farmacéuticos. Entonces, esa visión interdisciplinar en la práctica clínica, pues, también es fundamental llevarla a cuando se quiere analizar estos pacientes, estos resultados, desde el punto de vista de los estudios o de los análisis de dichos pacientes. Y precisamente, en cuanto a resultados, ¿los principales resultados que se han obtenido? Pues se obtuvieron muchos resultados, puesto que se definieron desde la base metodológica, se definieron muchos aspectos a analizar. Recuerdo que es un estudio que pretendía analizar la efectividad de este tratamiento, la seguridad y el coste-efectividad, hoy en día tan importante con esas restricciones o ese requerimiento de utilizar los recursos de la forma más apropiada y eficiente posible. Entonces, se obtuvieron muchos resultados, pero si tuviéramos que destacar uno de ellos, es que sí que se vio que un determinado perfil de pacientes, concretamente aquellos que no fueron tratados previamente con otros tratamientos, como por ejemplo la quimioterapia, pues al recibir este tratamiento de última generación, pues se vio que tenían una mayor supervivencia, también en términos de calidad, una mayor supervivencia, una mayor seguridad, tenían menos efectos o reacciones adversas. Y también se vio en este perfil de pacientes que el coste-efectividad era más favorable. Entonces, esto permitió definir cuál es el perfil de pacientes más idóneo para recibir este tipo de tratamientos. Claro, esos han sido los resultados. ¿Y cómo se aplican en la práctica estos resultados? Cuando estamos en este contexto, de analizar lo que he comentado antes, el real world data, tenemos datos de efectividad, tenemos datos de seguridad, tenemos datos de coste. Lo que hay que tener claro es que estos datos sirven para, correctamente tratados y manejados, obtener información. Y dicha información, manejada también de forma apropiada, sirve para tomar decisiones clínicas. Entonces, eso es la meta que todo profesional sanitario tiene que conocer y hacia dónde se tiene que dirigir. Porque al final lo que se pretende es tomar decisiones clínicas para mejorar la calidad de la atención de los pacientes, para que los pacientes reciban los mejores tratamientos
y de la forma más óptima posible para que se obtengan los mejores resultados en salud. A seguir trabajando. Eso es lo que puedo decir, importante el trabajo. Eso es nuestra meta. Perfecto. Manuel Conich, como doctor en farmacia, miembro del equipo que se ha llevado el ACCESIT del mejor artículo en los premios AISA, mejor artículo científico médico sobre el tratamiento farmacológico en cáncer de próstata. Muchas gracias por acompañarnos para explicarnos este importante trabajo de investigación. Un placer. Muchas gracias a vosotros por la invitación. Seguimos nosaltres en el test de magazine, perquè ara anem a conèixer un altre dels treballs d'investigació premiats en esta darrera edició, la número 22 dels premis AISA, que té a veure amb l'ús del mòbil internet en la gent adolescent en edats entre els 11 i els 15 anys. Seguim parlant dels premis AISA en aquesta 22a edició dels premis que atorga l'Associació per a la Investigació Sanitària a la SAFOR. I anem a parlar ara del treball que està reconegut des del reconeixement a la comunicació i que ha treballat un aspecte molt actual i també que s'ha de tindre molt en compte per a evitar problemes, sobretot entre la gent més jove, perquè parlem de l'ús del mòbil i internet entre joves adolescents entre 11 i 15 anys. I amb nosaltres, part de l'equip que ha treballat aquesta qüestió i que un equip que ha estat reconegut. Amb nosaltres, Sílvia Solera, infermera del Centre de Salut de Tavernes de la Valldigna. Sílvia, bona vesprada. Bona vesprada. La seva companya, infermera també del mateix Centre de Salut, Rosa Gader. Rosa, bona vesprada. Bona vesprada. I coordinador d'infermeria del Centre de Salut de Tavernes, Xavier Camarena. Xavier, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta que plantegem és, estem parlant de l'ús del mòbil internet, es podem imaginar la resposta perquè estem parlant d'una qüestió que cada vegada preocupa més als professionals, però des de la vostra vessant, des del Departament d'Infermeria, com vareu triar? Per què vareu triar aquest tema? Comenteu-me entre tres. Com ja has comentat, cada vegada l'ús és més extensiu i les tecnologies de la informació i de la comunicació formen part de la nostra vida, sí, ja pràcticament. I sobretot perquè ens aporten una infinitat d'aplicacions i d'utilitats que són molt atractives per a la gent en general, però sobretot per als adolescents. El que passa és que l'adolescència és una etapa un poc crítica perquè està consolidant-se la personalitat dels jovens. Són molt vulnerables. Sí, i perquè també es determina un poc la manera d'entendre el món i la manera de relacionar-se en la resta de la gent. I per això que formen part d'un procés de socialització. Què passa? Que els adolescents són avui en dia els que més utilitzen les TICs. D'ahir que ens preocuparem un poquet, sobretot des de la consulta de pediatria, que és on treballem, perquè les revisions a partir dels 11, 12 i 14 anys sí que es veu que cada vegada les utilitzen més, es passen moltíssimes hores cara... Sense cap tipus de control. Segons l'estudi, això no ho sabíem, però en uns dels resultats sí que es veu que no hi ha la meitat dels xiques que tenen mòbil propi no tenen cap de control per part d'un adult. I això és un poquet preocupant, sí, perquè mai saps la informació que reben els xiquets i també està el tema del ciberbullying i que no tota la informació és la correcta. Clar, no saben quin tipus de material pot arribar a les mans, als ulls d'esta gent jove, adolescent, que com dèiem estan en una etapa molt vulnerable i que qualsevol afecció d'aquest tipus es pot tenir resultats, conseqüències negatives en la seva formació com a persona i en el seu futur, que pot afectar a qualsevol àmbit, sí, fins i tot el laboral. Sí,
No? A mi m'agradaria remuntar-me una mica d'abans, de conforme va sorgir l'estudi. En el centre de Tavernes, a banda de la nostra tasca assistencial, pues, venim fent tasques docents entre nosaltres mateixos, entre nosaltres professionals, i una de les tasques importants per a tota professió científica és la investigació. No? I motivats, pues, vam intentar obrir algunes línies d'investigació al centre, i aquesta línia d'investigació és la que més ha avançat. No? I com va sorgir la idea? La pregunta és com va sorgir la idea? Pues, la idea va sorgir de les infermeres de pediatria, perquè ja detectaven amb molt temprana edat que les mares quasi estaven abocant a les pantalles a xiquets. No? Però això, li posa la pantalla, la pantalla perquè em tranquil·la o tranquil. I això, els que treballem a la temàtica, ja té un nom i tot, com li diguem, Sílvia? El xupet electrònic. El xupet electrònic. No? Mos pot parecer molt... Es pot fer gràcia, molt però... Molt xocant que a partir de les revisions de 12 mesos i 15 mesos, les infermeres ja comencen a conscienciar a les mares de que cuidar els mòbils, perquè és una ferramenta molt potent per a moltes coses bones, però evidentment tot el bo també té els seus efectes col·laterals, els seus efectes secundaris. No? I a partir d'aquesta edat ja comencen les infermeres de pediatria a advertir a les mares que no empantallem massa els xiquets i que no utilitzem el que és el concepte del xupet electrònic. No? I arran d'ella va ser quan aquesta línia d'investigació la van portar a cap i van decidir pues, anem a fer un estudi a veure com està la situació amb el nostre àmbit, amb la nostra zona geogràfica, sí, amb els centres docents de Tavernes de la Valldigna. I a partir d'ahir, com que no es poden estudiar xiquets tan xocotets, pues van decidir estudiar l'adolescència. Sí, clar. Perquè les publicacions que trobarem en les investigacions eren xiquets de 16 a 18 anys, però nosaltres volíem que foren més xicotets per a poder detectar aquest problema i utilitzar totes les mesures necessàries. Clar, sabíeu, teniu molt clar el que volíeu treballar i quina està la metodologia que heu seguit, els passos que s'heu establert. Pues, la metodologia és un estudi observacional transversal, no? Això com el seu nom diu, un estudi observacional vol dir que hem d'observar la realitat en aquest precís instant, que vol dir transversal. I com ho han fet? Pues ho han fet a través d'unes enquestes. Vull assenyalar també un fet molt important, que és el que ha dit Rosa, que és una franja d'edat que fins ara no havia estat estudiada, que és l'adolescència temprana, de 11 a 15 anys. Els treballs que nosaltres hem manegat és adolescència tardia de 15 a 18 anys. Vull dir que, en certa manera, és un treball una mica pioner. Sí. No? Com ho han fet? A base d'enquestes. Vam dissenyar una enquesta ad hoc que recollia algunes variables, però sobretot la part central del treball avalua l'ús problemàtic a través de dues ferramentes validades, que és el CERI i el CERM. El CERI medeix l'ús problemàtic en internet i el CERM l'ús problemàtic de mòbils. I a través d'aquestes enquestes, quin era el següent pas? Teníem les ferramentes, teníem el que volíem fer i teníem la població a les escoles. Tenim molt bon contacte amb els directors de centres docents, els instituts i els col·legis. Bàsicament tenim un grup de WhatsApp i tinc contacte directe amb ells per a qualsevol cosa. I a través del grup de WhatsApp es va proposar que teníem intenció de fer aquest estudi. I es va facilitar el fer arribar aquestes enquestes i a replegar les dades. Tots els directors es va parecer genial, vam concertar les cites i ells ens van facilitar molt que poguérem fer aquestes enquestes. I una vegada tenim el material, pues ja... Demanarem autorització primer als pares, perquè són menors. Són menors d'edat, vale? I quan anàvem al col·le, a banda de intentarem que fora en l'hora de tutoria, per a que poder... Perquè no perguerin hores lectives. I clar, resultats, perquè tu, Sílvia, m'has comentat que va haver, m'has dit un resultat que va ser, no sé, m'has dit la meitat, o el 60% de l'ús que no tenien control. Quasi la meitat. Vale. Un 40% de les enquestes que vam a replegar no tenien control per part de cap adult. Comenteu-me més en quant a resultats. En quant al resultat és que més del 98% de xiquets entre 11 i 15 anys disposen de mòbil propi. És una xifra... Estem parlant de xiquets de 11 a 15 anys. I d'eixos, el 50% no n'hi ha ningú adult que controli. Són xifres alarmants. Sí. Vale.
Després tenim, a banda d'això, preguntarem també quin tipus d'aplicació s'utilitzaven més. El WhatsApp va ser al voltant d'un 44%, seguit de les redes socials, evidentment, en un 35%. Una altra cosa que preguntarem va ser quantes hores estaven utilitzant els dispositius, entre setmana aproximadament 12 hores. Hem de pensar que estem 8 hores per dormir, 6 hores estan en el col·le, anem a veure, 12 hores dividit entre 5 dies, són aproximadament, volta de 2 hores, són moltes hores que ara els dispositius. I una altra cosa que m'ho vaig preguntar era si hi havia alguna diferència entre xiquetes i xiquets. I ves, creiem que les xiquetes utilitzaven més el WhatsApp i les redes socials i els xiquets utilitzaven més com els videojocs. I una altra data que ens va llamar l'atenció és de totes aquestes enquestes, que van ser, al final, farem 446 enquestes validades d'eixes, el 17% dels xiquets tenien uso problemàtic, riesgo d'uso problemàtic d'internet. Aproximadament el 17% dels xiquets. Poden tenir un risc. Són resultats que han d'alçar les alarmes, no? És a dir, que pràcticament un de cada 6 xiquets està en risc d'un ús problemàtic de les noves tecnologies. Preocupant. I clar, la pregunta que faríem, el mateix que ha fet el vostre company, en aquest cas, per allò de l'aplicació pràctica de resultats, en aquest cas, depèn d'administracions que s'interessen o es fa arribar aquest tipus de treballs a algunes entitats per a que puguen prendre cartes en l'assumpte? Això es tracta d'un estudi observacional i, com el seu nom indica, tracta de posar sobre la taula quins són els datos. I els datos són els que han posat nosaltres damunt la taula en forma de resultats, no? Que, evidentment, hi ha un ús problemàtic del mòbil i d'internet en un 17% de la nostra població, i ens podem preguntar què és realment un ús problemàtic. Un ús problemàtic vol dir que aquesta persona, si el privares d'aquesta necessitat, té problemes de son, té problemes de comportament, té problemes d'agressivitat. Clar, això és important saber-ho, saps? La pregunta que tu ens poses és què tenim que fer nosaltres a partir d'ahir per a resoldre això. Això nosaltres no ho sabem, nosaltres clar, posem de manifest, sí. I el que sí que trobem important és que això és un estudi que ens ha de fer reflexionar. Sí, és destapar la situació i que algú s'interessi o les administracions o entitats pertinents. Llama l'atenció, per exemple, que en França sí que existeix ja una legislació on s'està prohibint que els xiquets vagin a escola en els mòbils, i així en Espanya no hi ha ninguna legislació que regula això. Però per altra banda també Madrid i crec que en Alacant s'han obert centres especials per a adolescents addictes a les noves tecnologies. O sigui, el que està clar és que és una qüestió que no va anar a més, sinó que sempre va en expansió i que hem de fer alguna cosa com a sanitaris. Jo crec que la nostra aportació és ja des de les consultes d'atenció primària recolzar un poquet el bon ús. No prohibim el seu ús, però fer un bon ús i recolzar també un poquet als pares, d'alguna manera, per a que no els senten a soles, perquè moltes de les mares diuen, veus? Com no sóc jo a soles que estic dient que reduïsques el número d'hores al dia, i jo crec que sí que es podrien fer intervencions a nivell comunitari, però això ja seria, jo suposo que un poc més avant. Sí, es poden fer moltes coses, però una de les coses concretes que estem fent al Centre de Salut de Tavernes és que, canalitzat a través dels exàmens de salut de pediatria, a banda de que a partir de la revisió dels 15 i 18 mesos ja diguem a les mares que coneguen el concepte del xupet electrònic i que no caiguin en aquest parany, tenim eines per anar advertint en cada una de les revisions. Potser això no està a l'abast del públic en general, no? Però fem revisions als 18, als 24, als 3 anys, als 6 anys, als 8 anys, als 14 anys, i en totes aquestes intervencions està incorporat la seva part que
no oblidem este tema, perquè a banda de, a mesura que es feu més majors, anireu tinguent més aquesta problemàtica a casa, als pares. Sí. Mm. És fer evident. Sí, que no és un problema ja sol és que intervinga els professionals de la sanitat, sinó també que hem determinat els pares sí. per el control parental, perquè això és molt important i jo crec que són molta gent que han d'intervenir. Els docents, també, sí. crec que és a nivell... Sí, molts agents, de qui, sobretot pares i mares, sí. que estan involucrats en solucionar aquest problema que vosaltres, en aquest treball, heu fet evident d'estar damunt de la taula, com dieu, i ara cal actuar per evitar conseqüències molt negatives. Moltes gràcies, Sílvia, per estar amb nosaltres. Rosa, Xavier, enhorabona per aquest treball i per el premi que heu rebut. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem el punt final. Avui hem dedicat el magazín de Telesafor a la investigació, en aquest cas, sanitària, així, a la nostra comarca, a la Safor Valldigna. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i els esperem en el pròxim programa, així, a Telesafor.